Bueno, avui parlarem d'un tema com el dret humà al progrés científic, un dret a l'eficàcia. En primer lloc, voldria agrair, ahir va ser un agraïment general a tot el marc d'aquest curs, que crec que s'havia de fer perquè crec que és esplèndid, però avui que voldria fer-ho especialment a l'Isabel, al Rafael i al José Manuel i a tot l'equip que col·labora en el muntatge d'aquesta activitat, perquè és un grup esplèndid a nivell humà, que fa que sigui especialment agradable venir al curs. O sigui, és molt agradable venir per les persones que assistiu, que veniu, perquè és un grup humà molt, molt interessant, que feu preguntes que animen molt a continuar i a repensar una mica el que un ha dit abans. Però també és cert que trobar-se amb aquest grup humà, que són les persones que organitzen aquest acte, és especialment gratificant quan un ve de viatge aquí a Alacant. I ja dic que vull agrair especialment a ells tres i a tota la resta de l'equip que col·labora, a aquestes amabilitats que han tingut aquesta setmana amb mi, amb la meva filla i amb la meva dona que estem per aquí. Avui parlarem del tema del dret humà al progrés científic, un dret a l'eficàcia. Parlarem de drets humans. Jo crec que és important. Començaré primer explicant algunes coses que igual vosaltres ho sabeu perquè sou persones que suposo que aneu al cinema i que esteu, diríem, amb el món. Segons publicava fa 20 anys un George Gerner, un hongarès que vivia als Estats Units, que era un periodista, el 10% dels científics que apareixien en els programes de televisió en horari de prime time eren assassinats i un 5% eren els assassins. La cosa sembla que no ha millorat molt, però és que en general, quan veiem una pel·lícula que surt algú que s'anomena com científic, sabemos que intervendrá en la pel·lícula i que serà el desencadenante generalment d'algo horroroso, que és el que un té la impressió. No serà el que salvarà, perquè el salvador sempre és una persona que no té una especial instrucció ni res, sinó que el que generalment veiem és que, bueno, tal com posa aquí, en el cas de les pel·lícules de terror, solo los psicóticos causan más problemas que los científicos, que a su vez generan mayores desaguisados que las momias, hombres lobos y zombies juntos. Aquesta és l'apreciació que socialment sovint es té de la ciència. El científic normalment surt a les pel·lícules com un ser obsessionat amb una idea que generalment és absurda, per alguna estranya raó que un no entén. Els científics es poden moure per moltes coses. Bueno, igual quan un es va allà amb altres catedràtics, igual sí que pot tenir alguna tendència a pensar que hi ha una prioritat, però que no fins a aquest nivell, i per arribar a portar-la a terme arrasarà amb tot el que s'encontre per delante sense cap tipus de problema. Som creients compulsius en aquest cap al món de la ciència, només existeix la ciència, i en canvi, tots com sabem nosaltres, la ciència ha estat molt important per canviar aquest món, és a dir, per millorar-lo d'una forma notable, tots els aspectes de la ciència. Fins i tot aquella gent que no creu en la ciència hauria d'estar molt agraïda, com ahir comentava Daniel Torregrosa, de que hi hagi clor a l'aigua, perquè això ha fet que la població humana, només aquest fet, ha fet que pugui doblar la seva esperança de vida, només el fet de donar aigua potable de qualitat. I en aquest moment, un dels greus problemes que hi ha a nivell mundial és precisament que la potabilització de l'aigua no és l'adequada en la major part de llocs del món, i cal, diríem, un treball per part de grups que treballen aquest tema per millorar aquesta aigua. I creiem que aquesta lluita per al desenvolupament de la ciència no només és una exigència intel·lectual, és una obligació moral per part de tots, i a més, curiosament, que és la part que avui vindré a parlar, és un dret, que això és la part important, és un dret. La humanitat té des de l'any gairebé 70 anys, des del 48, té doncs, això ficat com un dret universal. És a dir, no parlaré d'ètica, de lo que hauria de ser. A més, els comitès d'ètica, per exemple, tenen altres valoracions que no són pròpiament temes de dret, sinó que entren moltes coses a valorar-se en un moment donat per un comitè d'experts a l'hora de donar permís o autorització perquè desenvolupin aquestes investigacions, sinó que tractaré de parlar de drets humans que es tinguin com a universals, d'acord? Segons els pactes internacionals signats per autoritats de gairebé tots els països del món, o de tots els països del món, perquè la veritat és que la major part d'ells estan regulats per estan acceptats per la major part dels països. No tractaré temes especialitzats, evidentment, tractaré només el marc dels drets dels pactes internacionals més importants, perquè després hi ha una normativa molt complexa que afecta a la major part de treball que hi ha sobre ciència.
Parlaré també d'organitzacions que lluiten pel dret relacionat amb la ciència. Cap d'elles aborda el dret al progrés científic, hi ha alguna que igual sí, que després ja miraré. I després fins i tot parlarem d'un cas concret en què Espanya ha estat implicada i que tractarem de parlar amb vosaltres si, i si una investigació en si mateix, en el cas de la gent que tracta temes de biologia, sí que tenen comitès d'ètica, que és, però en temes de física, en temes de química, en altres temes, que no sempre hi ha comitès d'ètica darrere dels investigadors, si hi ha investigacions que poden ser considerades no ètiques, malgrat que formalment siguin correctes des del punt de vista científic, vull dir, un descobreix una cosa, però igual el mètode per arribar a aquesta resposta no és la correcta, i si existeixen drets diferenciats per la recerca o els normals com llibertat d'expressió, pensament o discriminació ja serveixen per tot això. Com sabeu vosaltres, des de sempre els éssers humans hem estat en un marc de vida, de cooperació i de competència entre les persones. Llavors el que teníem era que calia sovint tenir una sèrie de normes de drets per regular tot això. El problema és que bàsicament aquests drets que hem tingut sempre tot neixien nus, sense roba, per dir d'alguna forma, sense dret, perquè en realitat els nostres drets depenien sempre, o gairebé sempre, del rei o de la figura que manava en aquell moment. Llavors no hi havia drets que fossin, diríem, naturals, que d'alguna manera tothom tingués només pel fet de néixer. Depenent de quin tipus de societat, si era una societat de tipus religiós cristià, doncs tenia una sèrie de normes, si era musulmana tenia altres i tal. I depenia també dels reis com s'aplicaven aquestes normes, però no existia cap tipus de norma més enllà d'allà. Això afortunadament va canviar fa 70 anys, perquè ara sí que des del nostre naixement tenim com una mena de motxilla, tenim una motxilla amb una muntona de drets. El problema ara és la exigibilitat d'aquests drets. Però els drets els tenim, els drets existeixen, i la major part dels països del món, Xina, Estats Units, Rússia, altres coses que després els compleixen, Espanya, doncs han signat aquest pacte, i són drets, d'acord? Són drets que tenim. I això és important recordar-lo. I molts d'aquests drets són exigibles, i tenim eines per fer-ho. No sempre és senzill, tot això ha de millorar moltíssim, però moltíssim. Però crec que paga la pena recordar-lo. Que en aquest moment tenim aquesta situació que és molt positiva. Aquí tenim l'Eleanor Roosevelt en el moment que l'any 1948 doncs, va tenir aquest full doncs, amb la Declaració Universal del Dret de l'Home. I aquesta Declaració Universal i els pactes internacionals dels drets humans, com el de civils i polítics, o el de drets econòmics, socials i culturals, són el marc, i els protocols annexes al mateix, són el marc, diríem, de drets més importants que hi ha, perquè per sota d'ells hi ha tota una amuntonada de documents que d'alguna forma és com la Constitució, d'alguna forma, i per sota d'ells es desenvolupen tota una sèrie de normes i reglaments per part de tothom que traten d'adaptar-se a aquestes normes bàsiques que són les que són, entre cometes, d'obligat compliment per part de tota la reglamentació que estigui per sota. En aquest moment fins i tot hi ha la diferència que hi ha entre la Declaració Universal amb els pactes internacionals, és que la declaració té un aspecte, són 30 normes, té un aspecte més de declaració global, d'idees, i el pacte internacional ja són més concrets i parlen de coses d'una forma més concreta. És una llàstima, aquest dia s'ho comentava, que precisament aquest tipus de temes, sobretot en moments en què estem aquí a Espanya amb debat sobre estatut, constitució i coses per l'estil, que el tema de la Declaració Universal de Drets Humans, que són 30 drets que sí que ens igualen a nosaltres i a tota la gent que hi ha en tot el món, no siguin d'alguna forma estudiats i entesos a les escoles. Estic convençut que jo us pregaria que ho feu, donéssiu, perquè a més són 30 articles, vull dir, no és el Quijote, que és molt més llarg. Us recomanaria una lectura del mateix perquè és sorprenent, perquè un sempre coneix alguns textos com el no a la tortura, si a la llibertat d'expressió, però hi ha 30 i a vegades les normes que hi ha dintre, el dret bàsic que tenim, que són del mateix nivell que el no a la tortura o que el sí a la llibertat d'expressió, a vegades són sorprenents i la major part de la gent no ho sap. Són tinguts com valors universals, els països s'han posat d'acord, aquí tenim un text
que parla de que el 80% dels països han ratificat almenys 4 dels grans tractats, però la gran majoria ha signat tots i algun de, ha signat un dels bàsics sobretot. I el que és important en aquest cas és que el que ens interessa ara és veure aquesta fórmula, el preàmbul. El preàmbul és molt important perquè parla d'una cosa que són els considerandos. És curiós perquè sempre a la història de la humanitat el que havien tingut era el dret d'alguna forma emanava de Déu, d'alguna forma. El rei, per justificar les normes que posava, d'alguna forma era por la gracia de Dios, ¿no? O sigui, que eran normas que ell interpretava, però que d'alguna forma tenien un referent, diríem, a religiós. Clar, quan un ha de fer una norma que sigui universal i que afecti tant a les tribus de Papua Nova Guinea com a la gent que viu a Chicago, no pot fer una referència, diríem, a cap tema religiós, perquè seria un problema. Llavors el que ha de recórrer és a fórmules que es parlin com una mena de dret natural, que algo que sigui, diríem, tan obvi que tothom hagi d'estar d'acord. I curiosament això ho ha signat tothom. O sigui, tothom més o menys està d'acord aquest considerando. Aquests considerandos es poden entendre com sent un hecho que... Ara ho mirarem i ens adonarem que igual això que diuen no és un hecho, però que possiblement la majoria, si no tots, estarem d'acord en que està molt bé, perquè diríem, no és algo que vingui emanat allò com els 10 mandaments que estiguin gravats en pedra, sinó que és un producte dels sers humans. El preàmbulo diu, el llegiré perquè crec que té gràcia, considerando que la libertad, és a dir, penseu, se dice que eso es cierto, es así, ¿de acuerdo? Es como la ley de la gravedad, ¿eh? Viene a ser, considerando, viene a decir que esto que estamos hablando es la ley de la gravedad, ¿eh? Esto pasa siempre. Considerando que la libertad, la justicia y la paz en el mundo tienen por base el reconocimiento de la dignidad intrínseca y de los derechos iguales e inalienables de todos los miembros de la familia humana, considerando que el desconocimiento y el menosprecio de los derechos humanos han originado actos de barbarie. Un segundo. Bueno, entonces, continuando, vemos los considerandos. Ya hay un considerando que a mí siempre me parece interesante, que es muy poco gandiano, es muy poco pacifista, que es el último, el tercero, perdona. Es considerando esencial que los derechos humanos sean protegidos por un régimen de derecho, a fin que el hombre no se vea compelido al supremo recurso de la rebelión contra la tiranía y la opresión. Fijaros que habla el supremo recurso de la rebelión contra la tiranía y la opresión y lo pone en un considerando como si fuera un hecho natural, es decir, es un hecho natural que el ser humano tiene derecho a rebelarse contra la opresión y contra la tiranía. No pone el método, o sea, de ser violento o no, pero en todo caso sí que dice que hay un derecho de los seres humanos a rebelarse, digamos, contra esta tiranía. Y en fin, y pues también es esencial promover el desarrollo de las relaciones amistosas. En fin, hay una montonada de normas que, bueno, para no extenderme más, promuevan mediante la enseñanza, la educación, el respeto a estos derechos y libertades, etcétera, etcétera, etcétera. Y eso, desgraciadamente, no lo hace ningún país. Es decir, es una de las partes principales de la Declaración Universal de Derechos Humanos, y sin embargo vemos cómo en general no se suele enseñar con toda la fuerza que tienen estos 30, además solo son 30, es decir, que no complica mucho y es realmente algo que está muy bien. Es decir, si vinieran, lo suelo decir en broma, pero si vinieran los marcianos a la Tierra para demostrarles que somos inteligentes, no les enseñaría las pirámides, igual las han hecho ellos, no les enseñaría según qué otras cosas, pero igual sí que les enseñaría la Declaración Universal de Derechos Humanos, porque la verdad es que está muy bien hecha, y eso podemos intentar que nos lo aplicaran ellos también a nosotros en el trato que pudiéramos tener con ellos. Es decir, los considerandos sirven para dotar autoridad ética universal a todo lo que sale después en la Declaración Universal y a todos los textos que hay por debajo. Ya no hace falta, diríamos, recurrir a una figura divina, sino que tenemos allá, diríamos, unas grandes normas, unas normas básicas que sirven para alumbrar, diríamos, todo lo que posteriormente vayamos a regular en los pactos y tratados internacionales y en la misma. Todo esto nace, curiosamente, de alguna forma, de la Declaración de Independencia de los Estados Unidos del 74,
y la Declaración de los Derechos del Hombre y del Ciudadano aprobados por la Asamblea Francesa en el 1689. No lo leáis de momento, pero bueno, después de 74, bueno, perdona, es el 76. El documento justificaba, un documento de independencia, justificaba la independencia de Estados Unidos y afirmaba ciertos derechos naturales y legales, incluido el derecho a la revolución. Sostenemos como evidentes, pese a todo, es decir, a no hacer un recurso, diríamos, a Dios, de alguna manera, pese a que no es una declaración, diríamos, a confesional, como evidentes a verdades, que los hombres son creados iguales. No habla de los estadounidenses, habla de los hombres en todo el mundo. Es una norma universal, que son dotados por su creador de ciertos derechos inalienables, que entre ellos están la vida, la libertad y la búsqueda de la felicidad. Entonces, la Declaración de los Derechos del Hombre, por parte de la Revolución Francesa, 1789, está influenciada por las doctrinas de los derechos naturales que ya corrían en aquella época. Los derechos básicos del hombre se entienden como universales, pero los entienden solo para hombres, no para las mujeres ni para los esclavos. Es decir, lo que hace en 1789, lo que se hace básicamente son para la par masculina de la sociedad, no es para la par, perdona, para la par femenina de la sociedad, es només para la par masculina de la sociedad. El que tenía mezcla, dos años después, la Olympe de Gouges publica la Declaración del Derecho de la Dona a la Ciudadanía, que cree que también paga la pena a donarle una ollada. Aquí pueden ver eso, que hablan de derechos que son sagrados, son derechos naturales, inalienables y sagrados de l'home. Els homes neixen i permaneixen lliures i iguals en drets, les institucions socials només podran fundar-se en l'autoritat pública, etcètera, etcètera, etcètera. D'aquí també parla en el segon, al final, de la resistència a l'opressió com un dret. És a dir, més o menys, com podeu veure, ja tenim el marc de la Declaració Universal de Drets Humans, ja d'alguna manera estava en 1789 en el marc de tot això. Aquí tenim... I aquest seria el que va fer la Olympe de Gouges, que em sembla curiós, perquè estem parlant en un moment en què la Declaració Universal dels Drets Humans, bueno, en la Declaració dels Drets dels Ciutadans francesa, que volien ser drets humans i naturals, però es van oblidar del 50% de la població de França, que eren les dones, i si comptem els esclaus que podien haver en els territoris d'ultramar, doncs de molta més gent, ella el que fa és posar al paper de la dona. La dona neix lliure i permaneix igual a l'home en dret. Les distincions socials només poden estar fundades en la utilitat comú. L'objectiu de tota situació política és la conservació dels drets naturals imprescriptibles de la dona i de l'home. Aquests drets són la llibertat, la propietat, la seguretat i, sobretot, la resistència a la repressió. Al principi, tota sobirania resisteix essencialment en la nació, que no és més que la reunió de la dona i de l'home. Cap cos, cap individu pot exercir autoritat que no mani d'ells. La llibertat i la justícia consideren en tornar tot el que pertany als altres. Així, l'exercici dels drets naturals de la dona, i això és una cosa que em sembla divertit, bueno, trist, però divertidament, l'exercici dels drets naturals de la dona només tenen per límit la tirania perpètua que l'home li oposa. És a dir, que els drets de la dona, el problema que tenen és que han de lluitar sempre contra la tirania que els homes li estan posant i li estan restringint aquest dret. Estos límites deben ser corregidos por las leyes de la naturaleza y de la razón. És a dir, en tot moment, com veieu vosaltres, hi ha una apel·lació a la natura i a la raó com a fundamentació de que aquesta tirania no té cap tipus de sentit. Les leyes de la naturaleza y de la razón prohíben todas las acciones perjudiciales para la libertad, etcétera, etcétera. Estem en una època en què tot aquest tema de búsqueda de respostes ètiques no religioses a la situació dels drets de les persones, tenim en Kant, en Immanuel Kant, tenim també un referent i tenim en un dels seus imperatius categòrics que ell parla en la fundació de la metafísica de les costums. L'ètica no s'ha de basar en la búsqueda, en la recerca de la felicitat, per exemple, la qual només seria una ètica material, personal, que no té més sentit, sinó que ha de ser universal i necessària. És una ètica formal basada en un deure que es parli de com ens hem de comportar en tot moment. Llavors, segons ell,
la máxima de principi de la teva és obra només de forma que pugui desitjar que la màxima de la teva acció es converteixi en una llei universal. És a dir, que ahí es nada. Si yo ahora quisiera llevarme uno de estos micrófonos para decir algo a casa, eso no es una cosa que yo, a mí me agradaría que fuese una máxima universal, que tú, Tom, pudiese agafar las cosas en cualquier yo y se las pudiese andar malgrat el problema. Si en todo momento, el que dicta Kant es que la gente se ha de comportar siempre de una forma que pensi que eso sería perfecta si tú, Tom, lo fes igual. Si fuese una máxima aplicada en todas partes del mundo. Es una responsabilidad muy fuerte, cada vez que hacemos un acto, luego pensas, bueno, y en Papúa Guinea, ¿cómo lo harían esto? Pero en todo caso es muy importante a qué tipo de normas, porque están hablando ya de derecho universal y están prefigurando de alguna forma el que sería la Declaración Universal del Dret Humano. Tornant al dret humà, són drets mínims acceptats per tothom en teoria, per desgràcia en la pràctica això no és cert. El problema que tenim sempre és la seva exigibilitat. I ara ja arribem al dret al progrés científic. La Declaració Universal tracta de trobar doncs, punts comuns en els humans, tractant de salvaguardar el que és la dignitat de les persones. I ahí trobem a la ciència. L'article 27 de la Declaració Universal de Drets Humans diu: tota persona té dret a prendre part lliurement en la vida cultural de la comunitat, a gaudir de les arts i a participar en el progrés científic i en els beneficis que d'ell resultin. Tota persona té dret a la protecció dels interessos morals i materials que els corresponguin per raó de les seves produccions científiques, literàries i artístiques de les que sigui autora. És a dir, té dret a participar en el desenvolupament del progrés científic i a gaudir d'aquests beneficis independentment d'on visqui. És a dir, no importa on estigui la gent, té dret a participar en aquesta part científica i té dret a gaudir d'això, ja sigui a l'Iran, ja sigui a Papua Nova Guinea, ja sigui a Austràlia. Té tots els drets. És un dret renunciable, és a dir, té dret a participar i a gaudir dels beneficis, però és voluntari. Els antivacunes tenen dret a ser antivacunes. Otra cosa és que podríem discutir si tenen dret, un cop tenen les malalties per les quals no s'han vacunat, que la resta de la comunitat, que sí que s'han vacunat, pagar tota la despesa que suposa això. Bueno, una mica allà jo crec que sí que tenen dret, però en tot cas, que a vegades uno duda que tenen dret, però una dret. Cada persona, i no capacitat, ha de decidir en llibertat com fer-ho, com gaudir de tot això. Jo crec que això és un punt molt important que la major part de la gent no coneix i que és sorprenent perquè estan molt més tractats internacionals aquest dret a participar en el progrés científic i en els beneficis que deixen derivar. L'article 26 parla del dret a l'educació, que també crec que és important, però bueno, és només la primària fonamental, però bueno, parla que l'instrucció tecnica haurà de ser generalitzada i que l'accés als estudis superiors serà igual per tothom en funció dels seus mèrits respectius. És a dir, paga molt la pena l'entendre tot això tal com està expressat, perquè parla de que bueno, l'instrucció tècnica i professional haurà de ser generalitzada, és a dir, i la primària és obligatòria en totes parts del món per tothom. Altre dret que és molt important de cara a la ciència des de la meva perspectiva és el 19, en què parla de tot individu té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió. Aquest dret inclou el dret de no ser molestat per a causa de les seves opinions, el d'investigar i rebre informacions i opinions i el de difondre-les sense limitació de fronteres per qualsevol mitjà d'expressió. És a dir, investigar no només és recerca científica, òbviament, hi ha més processos d'investigació, però la recerca científica està en ella. És a dir, tothom té dret a investigar. És a dir, té dret a rebre informacions per millorar aquesta investigació, no se li poden tallar aquesta rebuda d'informació, això atenta als seus drets universals com atentarien molt més, i té dret a difondre sense limitació de fronteres per qualsevol mitjà d'expressió, cosa que evidentment quan es va fer aquesta declaració la gent no coneixia l'internet i suposo que parlaven d'un mitjà molt, molt més restringit que el d'ara. Bueno, evidentment,
També hi ha el dret a la salut. El dret a la salut és molt important també en la declaració, hi ha una muntonada de pactes. Jo no parlaré tant del dret a la salut perquè és un dret molt complex que té moltes ramificacions i que a més no estic especialitat en el mateix, però en qualsevol cas el dret a la salut i a l'assistència mèdica i als serveis socials necessaris, el dret a assegurances en cas d'atur, de malaltia, d'invalidesa, etc., són temes que ja estan explicats. I el dret de la maternitat i l'infància a cura i assistència especialitat, s'ha de dir que tenen també un dret a una assistència especial, i tots els nens nascuts dintre del matrimoni o fora, cosa que està molt bé el que l'hagin posat, en tot el món han de tenir els mateixos drets. O sigui, no van voler significar. Llavors, si per últim, en aquest recordatori, crec que era l'últim, tenim en el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals de 1966, tenim aquests punts que jo crec que són molt importants. Tenim dret a gaudir dels beneficis del progrés científic i les seves aplicacions, això ja ho hem vist que estava a la Declaració Universal, a cap i al fi el Pacte Internacional és un segon esglaó per sota de la Declaració Universal. Té dret a beneficiar-se de la protecció dels interessos morals i materials que li corresponguin per raó de les seves produccions científiques, literàries o artístiques de que sigui autora. Entre les mesures que els Estats parts en el present pacte hauran d'adoptar per assegurar el ple exercici d'aquest dret seran necessàries per a la conservació, el desenvolupament i la difusió de la ciència i de la cultura. I aquestes parts, en el present pacte, es comprometen a respectar la indispensable llibertat per a la recerca científica i per a l'activitat creadora. I això és la part, diríem, més bàsica de tot l'entramat que tenim de cara a la ciència. Després hi ha una muntonada de normes més petites que desenvolupen cada tipus d'aspecte. És curiós perquè no només es parla de respectar aquest dret a participar i a gaudir dels beneficis de la producció del progrés científic, sinó que sempre s'està molt atent al dret a la creació intel·lectual, ja sigui d'obra científica, d'obra literària o de qualsevol tipus d'obra. És a dir, tant en la Declaració Universal de Drets Humans com aquí, el que ja és l'autoria és un tema que queda preservat, és a dir, és molt important. No es diu com, és a dir, no es diu com s'ha de preservar aquest servei, si s'ha de pagar el dret a les patentes, ni de quina quantitat, ni res per l'estil. Sí que es parla d'autoria, que l'autoria s'ha de respectar en tot cas. Si una persona descobreix un nou tipus de bacteri, doncs se l'ha de reconèixer la seva autoria en la recerca i ja està, ja, això ha de quedar clarificat. La relació comercial que pugui tenir després d'això ja és algo que queda per normes que són, diríem, de rango inferior. Però sí que és veritat de que d'alguna manera sí que defensa la llibertat, diríem, per al tema d'autoria tot això. S'ha de dir que aquesta possibilitat de gaudir dels beneficis del progrés científic i de la seva aplicació ja comença a poder ser reclamat davant del Tribunal Internacional en països com Espanya, perquè es va fer un protocol addicional al Pacte Internacional dels Drets Econòmics, Socials i Culturals, que va ser adoptat per la ONU el 10 de desembre de l'any 2008, o sigui, fa 9 anys. Es va ratificar ja per prou països com per fer que fos ja això significatiu, i el que crea és un mecanisme perquè la gent pugui presentar casos de violacions sobre els seus drets econòmics, socials i culturals davant del Comitè de Drets Econòmics, Socials i Culturals de la ONU. I això d'alguna forma és important perquè fins ara vosaltres veieu com hi ha tribunals a Estrasburg i altres parts, com si el govern espanyol en temes de drets civils i polítics doncs fa coses que poden considerar-se que no són correctes i els tribunals donen la raó a l'estat espanyol, la gent pot recórrer al tribunal d'Estrasburg, això ho hem vist sovint en casos de tortura, en casos de llibertat d'expressió i tal, i el tribunal d'Estrasburg, les seves normes, que no és un tribunal de la ONU, tot sigui dit, és de la Unió Europea, doncs pot dictar normes d'obligat compliment per l'estat espanyol. Hi ha tota una sèrie de referents de tribunals internacionals, però generalment els que treballen el tema són el tribunal de drets civils i polítics, però en general els drets socials, econòmics i culturals encara estan poc desenvolupats en la pràctica, malgrat que tenen el mateix rang
que tenen el dret civils i polítics, i això és una cosa que mica en mica suposo que s'anirà institucionalitzant, i a la llarga el que espero és que, igual que en el cas de que els drets civils i polítics, quan no són protegits, tenim instàncies superiors més enllà de l'estat espanyol a les quals recórrer perquè es doni o no la raó i que d'alguna forma obliguin a que l'estat espanyol faci certes coses o no sobre determinades coses, allò que l'hem acusat. En aquest cas, jo espero que aviat ja sigui, no conec el procediment, però aviat ja hi hagi un procediment normalitzat perquè aquest tipus de temes, aquest tipus de drets, a gaudir d'aquest tipus de processos, pugui quedar completament a l'abast de tothom. La segona part de la meva xerrada era, com he comentat al principi, era parlar del tema d'algunes entitats a nivell internacional que lluiten per el tema dels drets humans i la ciència. No parlaré d'entitats medioambientalistes. Aquestes n'hi ha moltes. Les medioambientalistes ja eren amuntonada, gent que tracta de temes ecològics i tal, que tenen la seva... Parlaré bàsicament de temes que són ciència i drets humans. És a dir, de grups com en aquest cas que bàsicament tots són nord-americans, és a dir, aquí a Europa la veritat és que no tenim entitats similars a les que igual sí que ja han pedit en els Corex, opció B, però crec que no tenim entitats similars a les dels Estats Units en aquest tipus de tema i que parlen d'alguna forma com hi ha una amuntonada de gent als Estats Units que estan preocupats per la recerca científica, tant per la persecució de persones a l'exterior que no li deixen fer allò que haurien de poder fer, sinó com en els mateixos Estats Units. És a dir, com podeu veure, promouen, en aquest cas, el comitè científic preocupat, el que promouen és la llibertat acadèmica en tot el món, la llibertat de moviment en tot el món dels científics i els acadèmics, i el dret públic de la gent al benefici de la ciència. Aquí vaig parlant d'un cas de Kokabi, que Omid Kokabi és un nano iranià que va estar, que jo soc de Castell, després ja ho he dit diverses vegades, allà tenim un institut de ciències fotòniques, aquest nano va estudiar l'institut de ciències fotòniques amb una beca postdoctoral, va estudiar després a la Universitat de Texas en Austin. Al tornar al seu país va voler treballar en temes de física del que havia après. El govern iranià li va voler obligar a treballar en temes de dintre de la indústria militar. Ell es va negar a treballar a la indústria militar, va ser condemnat a 10 anys de presó i estaria encara a la presó si no se l'hagués trobat un tumor que li han deixat fora de la presó en aquest moment per aquest cas. És a dir, no sé si ho sabeu, perquè després m'oblidarà, el dia 10 de novembre és el dia internacional de ciència, paz i cooperació. És a dir, és un dia que el 10 de novembre que hauria de ser important recordar-lo, perquè és un dia que hauria de servir com a reflexió per part de la comunitat científica en el valor, en el dret a la... en dret com el dret a l'objecció científica, el dret a l'objecció militar, coses per l'estil, perquè hi ha molts països en el món en què una de les formes naturals en què té la gent del món de la ciència en treballar en moltes coses és en l'àmbit militar. En aquest cas tenim aquí tenim una mica més d'informació sobre el que fa aquest comitè de científics preocupats, una mica perquè tingueu una idea del que fan, el dret a la defensa, el dret a l'associació, el dret a la immigració, la llibertat d'investigació, de la recerca, de les publicacions i del viatge, de l'intercanvi científic i de tota la informació, diríem, acadèmica. És a dir, com podeu veure vosaltres, és un ampli espectre i és una organització de pressió que tracta, diríem, de defensar tot aquest tipus de drets per part de les persones que formen part de la comunitat científica. Aquí tenim alguns casos que en el seu moment van sortir, tracten casos de tot el món. És a dir, no només tracten casos dels Estats Units, sinó de tot el món. Aquí tenim una altra entitat, fixeu-vos en el nom, que és el Committee of Concerned Sciences, i en canvi aquest és la Unió de Científicos Preocupados. Jo sempre supongo que deben estar peleados, que és com lo de la vida de Brian, no? Que se pelearon unos contra otros y que cada uno se llevó a la mitad del nombre.
pero no estoy seguro porque tanto no investigo. Pero esta similitud en los nombres, aquesta de té un tall molt més mediambientalista que no la que tindamos treballs en els propers anys a Estats Units, pues aquí tenen un tall més mediambientalista que no l'altra entitat. Aquí tenim la pàgina en la Wikipedia que parla una mica de quines són les seves pretensions, què volen fer, tot això una mica perquè sapigueu que si voleu informació doncs d'aquesta entitat en la Wikipedia en castellà i en anglès hi ha informació i les seves pàgines són relativament fàcilment accessibles i jo crec que són entitats a les quals se'ls ha donat suport, alguna d'elles, no totes igual, perquè la veritat és que fan un treball en favor de la ciència quan un veu les seves pàgines web que crec que és molt important. Aquí tenim altra que tracta aquesta d'Academies and Reach, d'escoles al RIC, és una que tracta, diríem, de treballar molt més a temes individuals de persones que estiguin amenaçades en qualsevol part del món per la seva investigació científica. És una entitat també d'Estats Units, tenen una pàgina a Facebook, també per si, més que res per si voleu averiguar, també tracten casos individuals, és una entitat que és molt i que és molt interessant, diríem, els seus casos. És molt interessant també moltes de les seves reflexions sobre temes de ciència que fan ells i que paga molt la pena conèixer i tal. Jo entitat d'aquest tipus, la veritat és que aquí no conec gaire. No sé si vosaltres que igual teniu més coneixement podeu tenir alguna cosa, però hi ha entitats d'aquestes per totes les branques de la ciència que parlen d'això, de temes específicament de lluita pels drets dels científics en totes parts del món. Tenim fins i tot entitats de metges que tracten sobre temes de drets humans. Fins i tot són entitats tan fortes que en Amnistia Internacional, bon, sabeu que estic a Amnistia Internacional, han robat, diríem, alguns dels nostres investigadors més importants, o lletres més importants, per treballar en temes que estan dintre de l'àmbit dels metges per als drets humans. Aquesta organització és molt, molt poderosa també als Estats Units, però que sapigueu que hi ha branques, en molts casos, de temes que tenen. I aquests no tracten només temes, malgrat que totes poden tenir una certa relació amb temes relacionats amb la salut, tot sigui dit, no només específicament tracten els drets relacionats amb la salut, sinó com podeu veure per al costat, parla de tortura, d'atrocitats en massa, acabar amb les violacions en temps de guerra, la persecució dels treballadors de salut, és a dir, treballen un àmbit molt gran de temes que tenen a veure amb temes que són d'interès. Bueno, aquí hi ha una mica d'explicació del que fan els metges per als drets humans. Com veieu, hi ha una petita explicació del que estan fent. Com això, crec que després es penja en una pàgina d'internet aquí del curs, si no recordo malament. Està a dalt, està l'adreça, sempre la poso, perquè si després algú, la setmana vinent o quan sigui, que això es fiqui a la xarxa, doncs si vol mirar les pàgines, jo crec que és il·lustratiu d'una responsabilitat que com científics crec que tenim i que és molt important a alcançar-la. Precisament a Barcelona, a la Universitat Politècnica de Catalunya, en col·laboració amb l'Institut Català Internacional per la Pau i l'Ajuntament de Castelldefels, farem el dia 8 de novembre, dos dies abans del Dia Internacional de la Pau i el Dia de la Ciència per la Pau i per la Cooperació, farem precisament una sessió que vol reflexionar sobre el dret a l'objecció militar, perquè creiem que és molt important que en el món de la ciència la gent reflexioni no només sobre com obtenir millors resultats, sinó d'una forma, diria, més consensuada, més dialogada, sobre allò que investiguem, quins efectes pot tenir la vida d'altres persones i reflexionar. No vol dir normativitzar, que igual també, però que vol dir això, pensar-se una mica més què és això que fem i donar-li diverses voltes més. Us posaré un exemple. A la Universitat Politècnica de Catalunya, a Castelldefels, té estudis aeronàutics, aeronàutica. Llavors, en principi, la Universitat Politècnica de Catalunya, en les seves normes, té prohibida la recerca militar a la mateixa. Però tots els nanos, però una gran part dels nanos que estudien enginyeria aeronàutica se'n van a estudiar a Toulouse, França, on hacen investigació militar. De manera que, bueno, no deixa de ser, a vegades, doncs, coses
que está molt bé que no facin recerca militar, però clar, als seus alumnes, a la mínima que poden, se'n van a Toulouse, cosa que està molt bé perquè ja tenen, diríem, la major empresa, té Airbus i té tota l'empresa aeronàutica francesa de guerra, també està allà, i allà hi ha moltes beques, hi ha moltes facilitats per treballar. I bueno, són coses que sempre serveixen per parlar. Aquí tenim a Winnie Brown, que havia estat abans en l'Institut Internacional. Aquí té un comentari sobre, crec que recordar que era sobre, sí, sobre la cimera mundial que va haver sobre el fin de la violència sexual en zones de conflicte. I aquí m'agradaria parlar finalment, aquesta sí que és l'última, bueno, la penúltima, perquè després ve publicitat de l'entitat a la que represento, que parla d'un cas que va passar aquí a Espanya i jo crec que és curiós, perquè a més ara Amnistia Internacional té una campanya també al respecte. Aquí el que tenim és un cas que és el govern espanyol descalifica a la Universitat Ariel d'Israel d'un decatlón europeu en tema d'energia solar. El cas, ho podeu llegir perquè crec que la lletra està prou gran, és que es va fer una competició a nivell internacional sobre que podien participar universitats de tot el món en un tema d'energia solar. Va guanyar la Universitat Ariel University d'Israel, però aquesta universitat israeliana està assentada a Samaria, que és un territori ocupat. Llavors, per disposicions de la Comunitat Europea, no es poden premiar cap tipus de treball que vingui dels territoris ocupats pels israelians en la guerra dels 7 dies als palestins. Llavors, això planteja un problema que és, però la investigació és correcta, és a dir, bueno, no conec la investigació, perquè és un àmbit de terreny que no conec, però si el treball és el millor, no? És a dir, es pot restringir la llibertat acadèmica? Això es va queixar, diríem, al comitè de científics preocupats, que van defensar que independentment d'on estava la universitat, que la recerca és recerca, i que si el resultat era el millor dels resultats que es podien obtenir, els nanos que havien fet la investigació no tenien cap tipus de problema. La universitat també va dir en el seu moment que un percentatge molt elevat dels seus alumnes eren àrabs, però, per altra banda, com a mesura de pressió, doncs un pot entendre que per acabar una situació que podem considerar, alguns almenys, podem considerar injusta, d'ocupació militar de territori palestí, doncs que s'ha de fer certes mesures d'allò. Els científics queden fora d'aquestes mesures de pressió? Sí, la llibertat acadèmica, la llibertat de tot això, ha de quedar fora? Bueno, ja dic que són temes que ahir vam estar una mica parlant durant el dinar perquè vaig comentar-lo, fins a quin punt hi ha límits aquesta recerca científica en aquest cas. Ara està fent campanya perquè la gent no compri productes que també vinguin de territoris ocupats israelians, també com a mètode perquè l'estat d'Israel recapaciti sobre aquesta ocupació militar que ja porta 40 anys. I en fi, ho poso aquí, però hi ha més temes possiblement que venen del món de la ciència, d'aquesta relació amb els drets humans, d'aquest dret a l'objecció científica, d'aquest dret a igual a adonar-nos de que no podem treballar en certs camps, perquè aquests camps, en el camp de la ciència com la ecologia, tot això, hi ha comitès ètics que generalment crec que valoren absolutament tot el tema d'investigació, però jo no sé si vosaltres com a físic, dintre del món de la física gairebé no hi ha comitès ètics per tema d'investigació, de recerca, vull dir, cadascú, o en química, suposo que tothom fa la recerca que vol, però no hi ha cap tipus de... Jo soc arqueòleg i aquí sí que no hi ha ningú problema, hagamos lo que hagamos, a nadie importa, però que en qualsevol cas en altres àmbits de la ciència que sí que podien tenir, direm, un efecte més potent en la vida d'altres persones, jo crec que no hi ha cap tipus de... I no sé si ha d'haver-ho, vull dir que ho deixo aquí perquè igual no ha d'haver-ho, No ha d'haver cap tipus de tema, però crec que recordaré ara una cosa que va dir el primer dia el José Pío Beltrán, el primer dia de la xerrada, que és aquell investigador que va parlar del transgènic. Ell, d'alguna forma, des d'una perspectiva científica, el plantejament que va fer era de defensa dels transgènics
com que de moment no havia causat cap tipus de problema en cap part del món i no sé què, no sé quantos, però va recordar que una vegada parlant amb una persona d'Alemanya, no sé si sabeu tot, ell va recordar que parlant amb una persona d'Alemanya, que era antitransgènic, ell li va expressar tot això, que era molt, que els transgènics no causaven cap problema, que no sé què, no sé quantos, i que a vegades fins i tot l'agricultura ecològica tenia més problemes associats a morts o malalties de persones que no l'agricultura transgènica. L'altre li va dir: mira, és que aquí en Alemanya, crec que recordar que va ser fuesta la frase más o menos, con ese tema de mejora genética de las cosas y de mejora de razas, lo hemos pasado muy mal y creemos que es mejor no tocar los genes. Llavors, bueno, ja sempre hi ha consideracions, ell deia, consideracions culturals que el científic ha de tenir en compte i ha de tenir una certa responsabilitat. En el cas de ciències mèdiques i de ciències que tenen edat, sí que hi ha comitès ètics, però la resta no. I bueno, només això, explicar-vos que paga la pena, doncs, a vegades, al aturar-se en reflexionar sobre aquest tipus de tema. Hem parlat de que hi ha un dret universal, que és el dret a la recerca, un dret universal que és el dret a gaudir dels beneficis del progrés científic, i un dret universal molt important, que és el dret a participar en aquest món de la ciència. Però bueno, també és veritat que és una, la ciència és molt important, està molt bé, però que convé reflexionar sobre la mateixa. I això, com sempre, doncs, la publicitat de l'entitat a la que represento com a plovent d'allò. I ara, si hi ha alguna pregunta, estic a la vostra disposició. Gràcies. Si algú vol reflexionar sobre si creu que la universitat israeliana, que estava en territori ocupat, havia d'haver guanyat el premi o no l'havia d'haver guanyat el premi perquè la mesura del govern espanyol no era correcta, doncs també pot ser una forma d'iniciar el debat també i de comentar aquest tipus de qüestions. La motivació del govern espanyol per fer això contra la Universitat Ariel d'Israel. Normativa europea. Però no era perquè era un candidat espanyol? No, es va acceptar es va acceptar que entrés en el concurs, cosa que ja trobo que igual, des d'una perspectiva reglamentària s'hauria d'haver acotat des del principi que no podien entrar, i posteriorment el govern espanyol, quan sap que ha guanyat l'Ariel University, la Universitat Ariel, el que fa es diu que no poden guanyar ells el premi perquè està en territori ocupat, i la normativa europea en aquest moment vigent defensa que no es poden donar premis ni res a universitats que estiguin assentades en territori ocupat. Va ser, diríem, el que va dir el govern espanyol en aquell cas, si no recordo malament, va ser la seva argumentació per no atorgar aquests. I el govern espanyol tenia raó des d'una perspectiva reglamentària, és a dir, si no se puede, no se puede, però després hi ha altres perspectives que afecten aquest tipus de temes, que a vegades convé parlar-les si nosaltres creiem que, malgrat tot, si el resultat era el millor, no se li pot invalidar perquè hagi estat feta en una... O sigui, les investigacions, per extremar més l'exemple, les investigacions fetes per científics nazis sota un clima d'opressió brutal de la comunitat jueva, gitana i altres, hauria d'haver estat acceptada igualment, malgrat que els seus resultats, molts dels seus científics eren persones completament brillants, que a l'avantguarda de la investigació, havien de ser igualment acceptades sense tenir en compte aquest tipus de matisos, malgrat que els resultats fossin del tot correctes. O sigui, no parlo de resultats erronis, que això sigui fet per una persona o una altra no té cap tipus de valor. Parlo de ciència ben feta. Doncs hi ha cap tipus de cosa que una hagi de... És un tema de reflexió que ja dic que jo crec que paga la pena. Els científics han de treballar en recerca militar. A Espanya ara no sé en com està la recerca militar. El que s'aboca a recerca no és gaire elevat, i el que fan recerca militar no és tan elevat, però hi ha països, crec que França i Anglaterra, que sí que es gasta molta pasta en investigació militar, crec que estaven a nivell d'un 20 o 25% del que es gasta en recerca, estaven en recerca militar, vull dir que és una quarta part del fons que es gasta, de manera que per molts científics el treballar en recerca militar és una opció de vida molt,
molt còmoda perquè evidentment tot ja hi ha una carrera enorme fins a Estats Units, crec que és més, crec que arriba al 30% o un terç dels diners que es gasten en recerca al govern, crec que és en recerca militar. Les xifres són de fa uns anys, però suposo que no hauran canviat gaire. És més, tinc l'impressió que en aquests propers 4 anys encara pujaran més aquests diners que es gastin en recerca militar. Sí, yo volia preguntar-te, quan tu has dit que hi ha uns drets a gaudir dels beneficis de la ciència, a mi me posa a pensar en els patents. Patents. Sí. Per exemple, no sé, un institut o un grup de recerca privat en farmàcia, per exemple, que ells descobreixen un fàrmac i ells les patenten perquè l'han pagat ells, però després, si jo tinc dret al benefici d'aquesta recerca, a lo millor el país no pot pagar ese medicament perquè és molt car, i això ha passat amb el SIDA i en moltes coses. Aleshores, pareix que ahí hi ha una, no sé, que tu tens drets, l'altre també, jo no sé això com se pot solucionar. El que diré ara és la resposta sovint de la indústria farmacèutica. És a dir, és la mateixa que bàsicament va donar l'altre dia el José Pío Beltrán sobre la indústria, sobre Monsanto i tal. És a dir, la indústria farmacèutica no deixa de ser una indústria que ha de tenir beneficis. És a dir, tu sabràs molt més d'aquest tema que jo, però en tot cas han de tenir beneficis. És a dir, per cada producte que treuen al mercat hi ha una muntonada de línies de producte que no han tret al mercat, de manera que si l'Estat no finança investigació, no finança recerca en el que és medicina, i estem en un règim capitalista que s'agradarà més o menys, però és el que hi ha, i que són les empreses les que lideren aquest camp a l'Estat espanyol i a tota Europa, si no es protegeix aquests drets a tenir un benefici durant 10 anys, que crec que és el temps, no sé si són 10 anys bàsicament en les patents, el dret a gaudir del benefici de les patents, les empreses farmacèutiques no invertirien. Perquè a cap i a la fi, ja no els farmacèutics, bueno, la gent que es dedica al farmacèutic, sinó els seus inversors que estan per darrere, la Caixa, si veu que no té diners de Ferrer Pharma per dir alguna cosa, l'aplicarà en altre terreny sense cap tipus de problema. És a dir, la principal preocupació de la indústria farmacèutica, sigui la que sigui, és tenir prou beneficis perquè els seus inversors puguin continuar treballant i es puguin continuar pagant la seva recerca a nivell científic. El problema que un es troba és que quan jo tenia hepatitis C, ara me l'han, gràcies al nou sistema, doncs ja no tinc aquesta hepatitis C, i quan un sap que hi ha gent que està morint d'hepatitis C, molt possiblement en altres parts del món, i que per a mi fue muy sencillo, porque fue algo de, durante 3 meses me estuve medicando de la hepatitis C, y al cabo de 3 meses, ¡bum!, ja havia desaparegut la mateixa. Hi ha gent, en canvi, que jo sé que està morint perquè els seus estats no tenen prou diners com per pagar, diríem, un sistema públic de pagar tot això. Aquest és el gran problema. He posat aquesta perquè en 1C parlava de beneficiar-se de la protecció dels interessos morals i materials que les corresponen. És a dir, el més alt nivell, que és el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, també se habla de defensa dels drets materials. És a dir, la gent que va fer aquest tractat internacional, en un moment donat, suposo que es van fer moltes preguntes molt complicades sobre drets i no drets, i finalment van salvaguardar una mica, no podien arribar més lluny, però els interessos morals, l'autoria, i també una mica els materials que li corresponguin per la realització. És a dir, a la indústria farmacèutica, per dir-ho d'alguna forma, des d'una perspectiva de dret, no parlo d'ètica, parlo de dret, segurament tenen dret a fer el que fa. Però quan sabem nosaltres que ara jo no sé com està el tema, aquest combinat, aquest còctel de medicines que són, ara no sé com funciona el tema del SIDA i coses per estil, no sé com funciona ara, doncs
que no està arribant a moltes parts d'Àfrica, possiblement perquè el cost que té mantenir tot el sistema de salut, ja no només el còctel, sinó els metges, el seguiment dels casos, els anàlisis, tot el rotllo, és caríssim, és un sistema caríssim, i està gent morint, doncs, bueno, com funciona tot això? Perquè a vegades ja dic que el problema ja no està en el fàrmac, sinó que subministrar un fàrmac en determinats espais no aconsegueix res, perquè si no hi ha tot un sistema públic de salut que va pam a pam, seguint tot això d'una forma eficaç i tot el rotllo, ja poden donar-te, diria, medicines que si no hi ha nadie, no hi ha un médico, no hi ha nadie que analitzi la sangre, no hi ha nadie... És un sistema molt complex. Particularment també us dic que com us deia abans comentat, per a mi internacional, també puc dir-vos que els sistemes públics de salut de moltes parts del món estan per sota del que poden estar a Espanya, però que en molts casos també s'ha de dir que els governs d'allà no inverteixen prou el que haurien d'invertir per allà, perquè no sempre la pobresa justifica tot, és a dir, la inversió que tenen, per exemple, jo recordo en el cas de Sud-àfrica, en el moment en què tenien més problemes amb la sida, la inversió que tenia en militar era molt més elevada que la que tenia el govern espanyol, però dos o tres vegades més elevada que la que tenia el govern espanyol. El govern de la Índia, per exemple, té, que sempre és un exemple de pobresa perdida d'alguna forma per moltes persones, té una indústria atòmica em refereixo de bombes atòmiques de guerra i tal, o Pakistan, que és brutal, i la inversió que ja fan en temes militars és brutal. És a dir, que no sempre també s'ha de dir que a vegades a algunes persones que treballen en farmacèutiques en aquest pagar em diuen que primer m'expliquen això, que si no hi ha ningú que pagui les coses, doncs deixaran de fer-se directament, que en tot cas ha de ser l'Estat el que treballi pel tema de la malària i no s'ha de dependre de que la Fundació de Bill Gates, amb les seves aportacions, pagui una part important d'aquesta investigació, sinó que han de ser els Estats el que assumeix en el rol de ser cap davanter. Però també quan un veu el marc general i veu el que s'inverteix en armes per part de molts d'aquests països en vies de desenvolupament, com deien abans, la veritat és que queda una mica aterrat que bueno, possiblement, si aquest diners a la Índia, sempre m'agrada parlar del tema de la Índia, la Índia té portaavions, té tot això, té una indústria armamentística brutal, i en canvi, com sabem nosaltres, quan un passeja per determinats carrers de la Índia, doncs realment se te caigo al suelo y uno piensa tanto portaaviones con un portaaviones, a més un portaaviones no es el que cuesta, pero son milers y milers de milions d'euros allò destinat a algo que, bueno, que queda allò. No sé si había una pregunta més. Hola. Un parell de comentaris. Un era sobre el tema de si és a Europa o a Espanya n'hi ha associacions que se preocupen, associacions de científics que se preocupen pels drets humans. Jo no ho sé, però específicament no n'hi ha, però les societats de física, en Espanya no perquè no és molt nombrosa, però en Anglaterra i en Alemanya les societats de física sí que intervenen, sempre en els casos, per a denunciar, i sobretot la Societat Europea de Física, que és la que jo estic, no? Però no és una associació específica de científics per a defensar els drets humans, però quan hi ha un cas de violacions, d'empresonament o d'impedir fer un tipus de recerca o un altre, sí que se distribueix dintre de la societat i se fa, intenta fer pressió, però no té el mateix efecte que siga una associació dedicada ex professo a això. O sigui, a veure, n'hi ha, però no té el nivell organitzatiu que tenen els Estats Units. És un comentari. Únicament a títol informatiu. I després l'altre has esmentat el tema dels antivacunes. Quin nivell de responsabilitat, o sigui, la llibertat de decidir si els seus fills o poden o no poden rebre les vacunes, jo estic completament en contra. O que assumisquen les responsabilitats penals i econòmiques, no únicament de lo que suposa per a ells i la seva família, sinó per a tota la societat. Te poso dos exemples molt senzills. Ara estem així en el mosquit tigre. Arribat el mosquit tigre, jo a la meva casa, imagina't que jo complís les normes perquè no hi hagi mosquits, o bé evite els corcions d'aigua o posi insecticides, i tota una comunitat de veïns o una àrea restringida on sabem que hi ha mosquits tigres, decidim anar a per ell i atacar-lo. Però un veí, en la seva llibertat de decidir que no ha d'usar pesticides o que és amant de la naturalesa o li interessen aquest tipus d'insectes, decidís no intervindre. L'Ajuntament, la Generalitat o els veïns
han de fer-li a aquesta persona que complisca una norma que d'alguna manera perjudica la resta. Això és un cas. Un altre cas, en un col·legi un xiquet que tinga polls no entra, perquè el mestre la mira al cap i diu tu fora, perquè el que tu portes pot perjudicar a la resta. Per tant, jo entenc que un xiquet, ell no, evidentment, d'una forma, no sé, sí, sí. Ell ho diu una mica brusc, no, el xiquet cal tractar-lo amb molta delicadesa, però els pares que decidissin que un xiquet és lliure de vacunar-se i pot contraure una malaltia que després encomanarà la resta, no pot consentir l'Estat o la societat que això se puga fer impunement. Aquest és el meu punt de vista, només. Al respecte a dir-te que no estic massa segur com funciona a nivell normatiu, és a dir, el tema dels polls, possiblement hi ha normes dintre de les, no ho sé, dintre de les escoles perquè nanos que porten polls o coses per l'estil no puguin entrar, i que hi ha normes, diríem, reglamentàries que ho diuen. Segurament els ajuntaments, jo sí que sé que amb el tema dels mosquit tigres sí que van fer una reglamentació d'obligado cumplimiento, que la gent havia de fer una sèrie de pautes per allò, i sí que era exigible. El problema que sempre tenim en els ajuntaments és que no podem entrar en els pisos de particulars sense sentència judicial, i clar, això ja té complir. Després que paguen les conseqüències. No, que paguen. El problema, també sé que hi ha casos en què testimonis de Jehovà, en un moment determinat que no volien els seus nens que li fiquessin sang perquè no poden fer transfusió de sang, el jutge ha obligat que al nano se li faci una... Sí, ha tret el dret al pare i ell mateix ha fet. Però el que no crec que si un testimoni de Jehovà no vol ell la transfusió de sang, crec que no se li pot obligar. I si una persona no vol... El cas és dels menors, és a dir, no conec cap cas, però jo conec molts nanos d'amics i amigues que no estan vacunats, que se van a Malàsia, a totes parts. Jo cada vegada que vengo, quasi con una escoba los alejo de mi, perquè no pillar jo nada, però que no conec cap jutge, no conec cap cas, en què cap jutge hagi obligat a ningú, hagi pogut obligar a ningú a que vacuni els seus fills per qualsevol tipus. Però igual seria, havia de ser una norma, havia de ser normatiu. Si no obliga, que després de repercussions que tinga, o econòmiques o penals, sí. Perquè si no és de baix la broma. Recordo que ha estat a Anglaterra fa molts anys, va haver una... es volia aprovar una llei que deia que tota la persona que fumava, no sé si això després va passar, havia de fer-se responsable dels costos i tenia malalties com a conseqüència d'això, pagar els costos de tot allò. O sigui, estava demostrat que hi havia una relació directa entre el tabac i el càncer, i que tots els problemes associats a aquest tabac i aquest càncer, i la gent que volia fumar, fumava, però com els que fan alpinisme allò al Pirineu, se pierden i luego cuesta no sé cuánto dinero salvarlos. Pues tú pagas la operación de salvamento. Sí, però crec que no, crec que hi ha un principi que és el que al cap i a la fi és fàcil el que està tan proteccionistes com són els continentals europeus, els anglesos són més durs amb aquest tema, però aquí en Europa seria difícil que una persona que no tingui prou solvència se li pogués obligar a pagar tota la norma despesa que causa el haver fumat tota la vida i després tenir el tractament. Però és un punt de vista que jo trobo que és molt interessant, perquè també crec, jo particularment soc del que crec que la vacunació, crec que hi ha algunes vacunes que sí que són obligatòries universals als nens, si no recordo mal, no? No hi ha ninguna. Què? Passa el micro, perdona. Que no conozco el tema de las vacunaciones. Creo que no se pide en los colegios, por ejemplo, ningún certificado actualmente de vacunación. Creo que en Francia ahora se está pidiendo que haya ciertas vacunas universales, o sea, que sean obligatorias para todo el mundo. Tampoco hablo con seguridad, creo que es lo último que he oído, pero parece ser que para, por ejemplo, un niño que vaya al colegio, prima el derecho a la educación sobre el derecho a que esté vacunado, ¿no? Lo mismo que ha dicho Rafa, sí, sí, sobre el tema de los piojos. O sea, si el padre, el niño, sí, tiene piojos, no lo limpian y quieren que el niño vaya al colegio, su derecho a la educación está por encima al derecho saludable. A la larga, el niño entraría. Claro, entonces, si el padre se opusiera, la verdad que entraría. Sí, tienes que admitir al niño.
Entonces, creo que en Francia ahora sí que hay una normativa, porque ha habido problemas de que haya ciertas vacunas universales que sean de obligado cumplimiento, pero aquí en España creo que se sigue pudiendo no vacunar. ¿Se sigue pudiendo no vacunar? Sí, creo que sí. Un tema que no lo conocía. Sí. En Argentina sí hay una obligatoriedad para la vacunación. Conozco amigos antivacunas que falsifican esto, porque si no, en Argentina no podés llevar desde pequeño o al colegio a los niños. Pero mi planteamiento es, cuando la libertad de decidir sobre tu vida afecta, o el derecho de decidir sobre tu vida afecta a toda una sociedad. Quiero decir, el antivacuna o los padres antivacuna deciden no vacunar a sus hijos. Pero eso a la larga, en una sociedad que tiene ya una... hay un círculo de protección porque hay una vacunación, esto lo quiebra. Entonces, cuando el derecho de uno de decidir cómo quiere vivir afecta a toda una sociedad. Ahí. Eso. He puesto ahora el artículo 4 de los derechos del ciudadano francés de 1689. Lo digo porque ya ha llovido nunca mejor dicho. Entonces, el artículo 4 pone: la libertad consiste en poder hacer todo aquello que no cause perjuicio a los demás. Esto lo vimos hoy en día también, muchas veces, cuando hay libertad. El ejercicio de los derechos naturales de cada hombre no tiene otros límites que los que garantizan a los demás miembros de la sociedad el disfrute de estos mismos derechos. Estos límites solo pueden ser determinados por la ley. Es decir, que lo que dice, lo que te está diciendo es que en el... como siempre puede haber una duda entre tu derecho y el mío, pero que en todo caso lo que hay de quedar claro es que la libertad consiste en poder hacer todo aquello que no cause perjuicio a los demás, que no cause perjuicio. Y evidentemente el tener agua con un poquito de agua para mosquitos tigres es la felicidad absoluta. El tener piojos, si alguien quiere ser muy ecologista, lo tiene en la cabeza, es su derecho, pero no puede aceptar. Sí, menores, especialmente menores, que no tienen libertad. Pues eso, pero en principio, hace en 1989, iba a decir un par de años, pero me he liado, ya no lo veo claro, son 220 años o 20 y algo. Como podemos ver, se habla de ese que nunca puedes molestar a los demás, tienes que tener el máximo de libertad, pero sin molestar a los demás. Lo cual es un punto de vista interesante, porque es básicamente lo que estamos todos de acuerdo. Y si molestas a los demás, pues eso, si va a ser una causa de peligro. Y en el caso de los menores es el tema más preocupante. Es decir, cómo las creencias infundadas de los padres pueden causar graves perjuicios a la vida de sus hijos por creencias completamente anómalas. Sí. Espera, ¿el micro? Ah, perdón. Está todo que está en campos, ¿no? Sí. Está apagado, perdona. Tal vuelta habría que pensar en Kant, ¿no? Sí. Quería que algo era aceptable en un mes si era o se podía aplicar universalmente. Si estos pares que no vacunen a sus fills aceptarían que ningú vacunara a sus fills y que de repente enfermedades tornaren con la polio fuera común o yo qué sé. La difteria... ¿No? Yo creo que entonces dejarían de vacunar a sus fills, vacunarían a sus fills, porque yo creo que son egoístas en el fondo. Sí, sí. Digo, bueno, yo pensé que caso es bueno para la salud de mi fill no lo vacune, pero los demás que se vacunen, porque si no, esto sería imposible. Pues no, estoy completamente de acuerdo con tú, en el sentido de que, perdona, evidentemente al imperativo categórico está claro. Es decir, no puedes actuar de forma tan egoísta, porque es verdad que ahora nanos aquí a España es muy difícil que tengan problemas si no están vacunados. Pero es verdad que como la cosa se tirara adelante, sería un horror. Perdona, que tú. Por recoger el guante que han lanzado antes sobre la Universidad Israelí, yo me pregunto si en vez de una competición científica hubiese sido una competición deportiva, Olimpiada, la Eurocopa, el Eurobásquet, y hubiera ganado un equipo israelí, una élite israelí que está afincado o que reside oficialmente en esa zona ocupada, si el gobierno español se hubiera planteado retirarle la medalla o retirarle el título de campeón de Europa. La verdad es que me lo cuestiono. Y la segunda cosita rápida es, me choca esta polémica sobre las vacunas a los niños y tal, cuando, caray, yo tengo un perro y si no lo tengo vacunado me multan. Eso no sabía.
como no tengo perro, si tú no vacunas a tu perro, te multan. Sí, claro, si no lo tienes con la cartilla de vacuna en regla, si muerde alguien y demuestran que no lo tienes vacunado, te multan. O sea, por mi perro me multan y por mi hijo no, me parece un poco absurdo. Y los niños muerden también, que también tienen su parte de peligro. O sea, con lo cual, me parece muy interesante lo que acabas de decir, porque tiene mucha gracia. Y sobre lo de Israel, bueno, han ganado dos veces Eurovisión y nadie ha puesto demasiado problema. Sus equipos juegan en las ligas europeas, juegan en las competiciones europeas, ni siquiera juegan con sus vecinos. O sea, que yo creo que a otros niveles no hay ningún problema. Yo creo que cuando la gente mira la selección de Israel, no sabe de dónde vienen los jugadores. O sea, que estoy de acuerdo. Bien. Sí, otra cuestión distinta es también sobre el conocimiento a la medicina con evidencia y la aplicación de la medicina con evidencia en todos los países, fundamentalmente los países del tercer mundo. Has dicho tú que esto no lo ibas a comentar, no. Pero la OMS tiene un documento que se titula Estrategias para el Desarrollo de la Medicina Tradicional o algo así, en 2014-2023, sí. Y ese documento lo utilizan muchos de las medicinas alternativas para decir, la OMS nos avala. Y bueno, yo me lo he leído así muy por encima, y efectivamente ese documento, no sé, dice, bueno, efectivamente ese documento me parece a mí que si no lo avala, sí que, en fin, en cierta medida sí que soporta, respalda algo lo de las medicinas alternativas. Bueno, como se hace y siempre se han hecho en África todo este tipo de cosas que no tienen mucha evidencia, pues vamos a seguir con ellas. Me parece a mí, no quería saber tu opinión acerca de ese documento, que sé que lo conoces. Sí, sí, lo conozco. Y entonces, y que comentes acerca de él. Sí. No, espera, que meto el micrófono, iba a cogerlo, no me acuerdo. En primer lugar, la OMS, que pasa que como hay gente que va más especializada en el tema, la OMS es un organismo médico, pero es un organismo político, son dos cosas. Y no siempre sus directivas son directivas estrictamente científicas, sino que son directivas políticas, lo cual hace que, por ejemplo, temas como el de la homosexualidad y otros, la OMS lo tuviera reconocido como enfermedad, por decirlo así, o como tema a tratar, hasta creo que los años 80, algo por decirlo. De este dato no estoy muy seguro, pero creo recordarlo así. Y no es un organismo científico 100%, sino que es un organismo, con lo cual en muchas de sus decisiones pesan, diríamos, los votos de países en que tal, no estoy demasiado seguro, pero igual tú, María, al respecto lo conoces mejor y tal, pero creo que hay algo de eso, con lo cual, es decir, las recomendaciones de la OMS, tú lo conoces mejor, pues, sí, dilo, porque... Bueno, yo me he estado empapando en el informe, porque siempre utilizan ese informe, me lo he leído de cabo a rabo, pero también he hecho una cosa, que es las citas que utilizan en ese informe, me las he leído, las he analizado. Vale, entonces, la cuestión, ese informe solo afirma que las terapias alternativas, bueno, complementarias o alternativas, las llaman las CAM, por sus siglas en inglés, pues que funcionan y que funcionan y demás, lo dicen solamente en dos apartados, en el prólogo y en la introducción. Como bien ha dicho Alfonso, la OMS es también un organismo político. ¿Y quién está dirigiendo la OMS hoy en día? Pues Margaret Chan. Por el apellido podemos saber que ella pertenece a la República China. ¿China? ¿Pero a la República Popular? A la República... No es Taiwán, sí. Sí, entonces, y sabemos todos el interés que tiene China en fomentar su medicina. Pero bueno, eso podría ser un conflicto de interés, pero hay que ver si lo que dice el informe es cierto y aporta pruebas. Pues en esas dos partes no hay ninguna cita, ni en el prólogo ni en la introducción, que avale que la medicina tradicional o complementaria y que demuestre con datos que la medicina esta realmente funciona.
Y después te vas viendo los restos de capítulos y vas viendo que son, que únicamente hablan del sistema económico, de la implementación en los países, de cómo se quiere implementar. Son planes para futuro, pero no hay ninguna cita de ningún artículo que demuestre que lo que dice la introducción y, o el prólogo, que está muy influenciado, de hecho el prólogo es de la directora de la OMS, sea verdad. Solo hay dos artículos. Uno que habla desde el aspecto económico, pero tiene que según en la OMS dice que es las terapias alternativas ayudan a ahorrar dinero a la sanidad, pero te lees el artículo y tiene más agujeros y una metodología terrible. Y lo que decía el primer día José Mía Nájera, que han cogido un artículo, pero es que después hay un montón de artículos que dicen totalmente lo contrario, y aparte de la mala metodología. Y después hay otro artículo, en ese mismo apartado, en un párrafo solamente, que dice que sí que hay evidencia de que los médicos que conocen estas técnicas, sus pacientes tienen una tasa de supervivencia mayor. Pero te lees otra vez el artículo que cita, porque hay que leérselo, a ver si dice lo mismo, y realmente ese artículo dice lo mismo, pero no demuestra que estos médicos aplican estas técnicas. Y sabemos que estas técnicas no suelen entrar en una carrera de medicina, y son médicos que quieren ir más allá y a lo mejor han explorado nuevas técnicas, se han preocupado más por los pacientes y están mirando distintas posibilidades. Y estos pacientes y estos médicos, y ese artículo ya tiene un sesgo en sí, porque realmente estás midiendo profesionales que han ido más allá y han ido averiguando nuevas cosas, porque tienen mayor interés por los pacientes que a lo mejor el común de los médicos que terminan la carrera y a lo mejor no se preocupan por mejorar y demás. Y tampoco se en ese artículo no se decía en qué conocimientos tenían estos médicos, ni en porque a lo mejor, aparte de tener conocían algo de acupuntura, pues a lo mejor también conocían otras técnicas o algo de psicología que ayudaba al paciente hacer ciertas cosas, y que además estos médicos también suelen dedicar más tiempo a sus pacientes, y eso está demostrado por otros estudios, que el tiempo que un médico le dedica a un paciente está directamente relacionado solo con el tiempo de dedicación con las tasas de supervivencia, que aumentan un poquito las tasas de supervivencia. Entonces ahí esos dos artículos son los únicos en ese informe que insinúan que eso podría ser así, que realmente no lo es, porque después te vas a otros informes más completos, con mejores análisis, como lo que estuvimos hablando ayer, ves que la tasa de mortalidad es un 14% mayor entre los usuarios de estas terapias en enfermos oncológicos. Ves. Sí, yo estoy totalmente de acuerdo contigo. La cuestión es que, en fin, el argumento de autoridad de la OMS. Dicen, y ellos se basan igual como los antiantenas estos, que también dicen que si la Comunidad Europea dictó no sé qué. Entonces, este argumento de decir la OMS trata como aceptable o en cierto modo puede ser plausible el empleo de estas medicinas que llaman tradicionales o alternativas, pues evidentemente lo utilizan por todos lados para decir, me avala la OMS, y en fin, tú puedes razonar todo, pero en fin, en un Twitter es, me avala la OMS, míralo aquí. En la Asociación para Proteger al Enfermo de Terapia Pseudocientífica estamos preparando un documento que explica lo que acabo de explicar, y vamos detallando ese informe punto por punto para que la gente pueda contrastar la información y ver si es así, si no es así. Pero claro, lo que tú dices y lo que han dicho aquí, cuesta más. Científico también conlleva esto. Entonces, organismos como la OMS, nada menos, pues debería ser muy cuidadosos. Sí, pero también. No se oye, parece ser. Claro. Apagar el micrófono. No, no.
sí, tenemos que tener, la OMS debería ir muy, con mucho cuidado, y normalmente lo hace. Yo me he leído otros informes de la OMS y son muy rigurosos. Este se hace, en este informe, bueno, los científicos en general, cuando escribimos un artículo, tenemos que, en cada afirmación del artículo, demostrar que esa afirmación es cierta, o bien citando algún otro estudio que haya comprobado eso, o aportando nosotros directamente los datos que afirmen esa afirmación. Pero justa, y la OMS suele cumplir mucho con eso. Por ejemplo, yo me he empapado con el tema del suicidio, también la OMS tiene excelentes informes sobre el suicidio. Y ahí te puedes ver que cada afirmación tiene su cita, su fuente, sus datos, de dónde han tenido los datos, etcétera, etcétera. Pero en este informe es muy distinto. Y donde justamente tienen eso es en la parte económica, en la parte social, en la parte que demuestra que hay implementación, que hay demanda, que es una buena forma de mejorar la economía de ciertos sectores, claro, pero engañando a los pacientes. Entonces, y justamente esas afirmaciones que son las más rotundas y que hacen en el prólogo, sin cita y nada, no hay ninguna prueba en todo el documento de que eso sea verdad. Esa es la cuestión. Entonces, yo incito a todo el mundo que hay que citar a fuentes fiables, pero también hay que leerse lo que uno cita. Porque yo he dicho, ¿tú te has leído ese informe? ¿Dónde dice esto? ¿Dónde han puesto las pruebas? Y nunca me las saben dar. Nunca me las saben dar. Y yo le paso el borrador que tenemos sobre el informe de la OMS y no sabe decirme qué está mal de mi informe. No tienen ni idea, porque es correcto. Entonces, sí, yo volía a cambiar un poquito de tema, y el tema que no me ha quedado muy claro a la vista de estrés que tenim los beneficios de la ciencia es sobre la investigación militar. Investigación militar. Sí. La investigación militar, sí, porque claro. Tú dius, si aquí lo que estan dient és que tots nosaltres tenim el dret a el benefici, a curar-nos en la salut, a inclús a gaudir de la felicitat, i per l'altre costat tenim una indústria militar d'investigació molt potent, pues pareix que això esté en contradicció, no? Bueno, també a lo millor te podrien dir és que després de la investigació militar poden existir coses que nos beneficien a tot, i això és veritat, però jo crec que èticament hi ha com un contrasentit de que volem que tot el món visca bé i tal, i de l'altra qüestió estem fent armes i coses per a la destrucció. O sigui, no sé jo això com se pot conciliar així en estrets. Tractaré de ser breu perquè ja estem acabant. Les normes internacionals de drets humans són molt curioses. És a dir, per exemple, existeixen normes internacionals contra les armes de destrucció massiva, que siguin armes bacteriològiques, armes químiques, això està completament reglamentat. És a dir, quan els Estats Units acusa a Iraq o en aquest moment a Síria que estan empleant armes químiques o armes bacteriològiques en contra d'una part de la seva població, això és cert que està reglamentat. En canvi, l'ús de les bombes atòmiques no. És a dir, l'ús de les bombes atòmiques és lliure i són les armas de destrucción masiva, porque son completamente indiscriminadas. Tú tiras una, es como lo del obispo de Béziers, cuando están a punto de tomar Béziers, que el general le pregunta, estaba lleno de herejes la ciudad de Béziers, de cátaros y de cristianos católicos, y el general le pregunta, ¿cómo diferenciaremos a los cristianos de los herejes? Y el obispo le dice, muy fácil, matarlos a todos y Dios ya elegirá los suyos. Pues básicamente con las bombas atómicas pasa eso, tú tiras la bomba atómica y es una matanza indiscriminada completamente en el cuadro. Pues eso no está prohibido. O sea, el uso de bombas atómicas en tiempo de guerra no está prohibido. En cambio sí que está prohibido, una curiosidad, el empleo de armas bacteriológicas y armas químicas. Cuando uno ve quiénes tienen las armas atómicas y que en cambio las armas bacteriológicas y químicas están en manos de países pobres, uno ve más fácilmente el por qué está raro. Es verdad que tot això subjeix de la Primera Guerra Mundial, tal, però en canvi després de la Segona Guerra Mundial no va haver cap aturament al tema de les armes atòmiques. Sí que hi ha pactes internacionals de països que no poden entrar en la proliferació de l'armament nuclear. Espanya és un país signant d'aquest tipus d'edat, però és la no proliferació, països que no signen aquest tractat, en principi tal.
¿Por qué dije eso? Porque el tema de toda la recerca militar no es un tema prohibido en absoluto por la normativa. La gente puede investigar perfectamente sobre temas de, sobre temas militares. No hay cap tipo de restricción y que en todo caso los investigadores son lliures de trabajar en un camp o otro. En algunos de ellos, como los microcabis, se posan a la presó y van a presó, y en otros casos, doncs, evidentemente, doncs prefereixen doncs treballar per la indústria militar. Estats Units és un cas molt freqüent i fins i tot en temes que són accessoris i tot això, sense cap tipus de estructura ni de problema. Però la indústria militar en principi no hi ha, hi ha universitats, que com ha dit abans la OPC, que sí que es nega en principi a fer cap tipus de recerca que pugui tenir utilitat en el tema militar, però també sabem nosaltres que això és un camp que és molt, molt, molt ampli, que és molt, molt complicat d'arribar. Bueno, justo ya antes de venir aquí, de organizar esto, me enfrenté en Facebook por una publicación que puse de Amnistía Internacional, que pedía firmas en contra de los asentamientos israelíes, sí, en Cisjordania y Palestina, sí, ¿no? Y Gaza. Y enseguida dos personas empezaron a decirme que ellos, que Israel estaba en su derecho, porque hace 70 años eso era de Israel, porque los palestinos son unos terroristas, y que ¿qué argumento puedo decir a estas personas? No, es muy, muy sencillo. Las Naciones Unidas declaran que la ocupación de Israel es ilegal, es una ocupación militar, o sea, pero no es un tema, o sea, no es un tema de debate. O sea, las Naciones Unidas tienen catalogado como una ocupación militar el territorio, los territorios ocupados, los actuales territorios ocupados de Gaza y Cisjordania, son territorios ocupados militarmente y solo hay una posibilidad, que es salir de ellos. Es diferente, por ejemplo, y no me quiero extender porque en esto sí que soy un poco más especialista, a la situación del Sáhara Occidental. La situación del Sáhara Occidental de ocupación por parte de Marruecos es un territorio no autónomo que está reglamentado por cosas de 1948, 1963 y otros años, y ellos ahí sí que tiene que haber un proceso de referéndum. No es un territorio ocupado militarmente, los marroquíes no tienen la obligación de irse directamente. España aún es la potencia, diríamos, ocupante, pero es otro tipo de tratamiento. En los territorios palestinos no hay duda, desde un principio internacional es un territorio ocupado militarmente, que es la única posibilidad que tiene, pero no es una cosa de decisión tuya o mía, ¿eh? O sea, no es algo de gusto o no gusto, no, no. En este momento, por parte de las Naciones Unidas, solo hay una salida al tema de la ocupación militar en los territorios ocupados, que es que Israel los deje, los abandone completamente. O sea, no hay otra posibilidad. Podemos discutir si es bueno o malo, eso sí, pero que en este momento la decisión es que tienen que salir, es así, una decisión que incumple sistemáticamente el Estado de Israel. Pero vamos, no hay... Pero el Estado de Palestina no es todavía un Estado oficial por la ONU. Están ocupados, no, no. Están reconocidos en muchos de sus derechos por las Naciones Unidas. De hecho, no sé si está en las Naciones Unidas en este momento. Fíjate, yo sé que hubo un problema con el Estado de Israel por culpa del reconocimiento del Estado palestino para muchas cosas, y ahora no sé si es una de las naciones que están allá. Pero sí que lo que sí que te puedo decir es que es un territorio que está ocupado militarmente, y como tal territorio ocupado militarmente, como Crimea y como otros muchos en el mundo, en principio es un territorio que está ocupado militarmente, lo que tiene que hacerse es desocuparse. O sea, eso es una norma internacional que es así. Otra cosa es que sea correcto o no sea correcto, y uno esté a favor de los rusos en Crimea o no, que eso es una cuestión de gustos. Pero las normas internacionales son lo que dicen. Pues por defender tu postura, me llamaron comunista. Te llamaron comunista, sí, bueno, pues. Si te llamaron cosas peores, sí. Te llamaron cosas peores. Sí, perdón, María. Una última pregunta, sí. Un poco provocadora. Segurament no hi ha res més científic, més estengut, més assumit per sí. La població humana que religions, sí. Que no estan basades en l'evidència factual, sinó en la fe. Sí, no hi ha res més científic que això. Però no has mencionat massa en la teua xerrada d'aquest problema. Per mi és un problema. Sí, sí, sí. En principi el problema que tenim amb la religió des de la perspectiva del món del dret és que està completament protegida per la Declaració Universal dels Drets Humans, és a dir, tot el tema del dret religiós. El que sí que és cert és que us posaré així, la gent té dret en principi a preservar la seva religió, és a dir, si tu és
cristiana y Dios a Kabul, son las autoridades en el momento del talibán, son en principio a dret la bala para continuar y na misa y reunirte a Mateus, pero el que en cap cas lo que no haya res es que no haya cap tipo de aval a que tú puguis impulsar la teva religió a la resta. O sigui, situacions com la d'Iran, per exemple, que és una, o la del Vaticano, que són estats confessionals al 100% i que en aquest moment ja són entitats dirigides, dirien, per enviados divinos, doncs que en aquest cas, en principi, el que sí que t'avala és la resta normativa. O sigui, allí s'ha d'aplicar el principi de no discriminació, qualsevol... O sigui, en principi, les normes internacionals de drets humans avalen el teu dret particular. La creació universal de drets humans mai són drets col·lectius, són drets individuals de les persones. Sempre estem parlant de persones, és una xurrada, però paga la pena al pensar-lo. O sigui, són drets que parlen de persones, és a dir, tu tens dret a la teva llibertat d'expressió i tens dret a que sigui respectada, doncs, la teva religió. Però, en absolut, tu tens dret a una comunitat a impulsar ni la teva religió ni les teves creences i tal, sinó que tot han de ser aquest tipus de processos. Això no tens dret a impulsar-lo. Sí. Si estem qüestionant... Sí, clar, me pareix molt bé que se qüestione el que ha dit l'OMS sobre la medicina alternativa, però si estem qüestionant això i no estem qüestionant que hi ha gent que pensa que simplement fer una oració ja va curar... Sí, és cert, és cert. Vull dir, això està molt més extingut, o sea, està assumit per tothom, la fe és totalment científica, i pot motivar moltes decisions i moltes coses. Jo me referia a això. Hem parlat dels testimonis de Jehovà. Precisament, abans hem parlat dels testimonis de Jehovà que no accepten la transfusió de sang. En principi, el dret individual és molt més poderós que tota la resta de drets. I això és un horror per al que dic, perquè es poden prendre solucions completament anticientífiques. Les meves creences antivacunes té una component sectària enorme perquè no té cap tipus d'evidència ni de racionalitat i tal. I la religió, en principi, bueno, hi ha moltes entitats que el que reclamen precisament és que en el cas de l'estat espanyol sigui realment un estat que no només sigui confessional sinó que vagi molt més lluny i que realment hi hagi una separació clara entre la Iglesia i l'Estat i que cap normativa nostra sigui, diguem, tan incluïda com està. En el meu cas, fins i tot arribo molt més enllà, però que en tot cas és cert que la religió possiblement doncs és una de les formes. Això que hi ha fundacions en els Estats Units, la Timberton, no recordo, que fan estudis sobre si cura o no cura el pregar a prop d'un malalt o no, fan estudis que volen que siguin seriosos sobre aquest tipus de tema i demostra que no, clarament. Si es fan bé els estudis, es fan malament, surt qualsevol cosa. Però sí que és veritat que possiblement, el que tu dius, una de les pitjors causes que hi ha en aquest cas d'haver-hi que d'alguna forma acaba amb tot aquest tema del progrés científic, especialment les creences religioses que en un moment donat poden destruir qualsevol cosa. Sí, por hacer una matización a lo que estás comentando. Sí, yo tengo libertad religiosa completa en España, de culto y de lo que quiera, pero también tengo unos límites. Es decir, yo, por ejemplo, en España no puedo practicar la ablación, aunque... ¿No puedes practicar qué? La ablación, por ejemplo, aunque fuera un derecho religioso si yo resido en un país subsahariano. O si me voy a Francia, no puedo entrar con un velo en un colegio. Es decir, independientemente de la libertad religiosa, hay unos límites que son las normas y las leyes del Estado en el que uno se encuentra. Y eso prima por encima... en algunas ocasiones de algunos aspectos religiosos o de libertad religiosa. Y sin embargo, unas cosas las hacemos y en otras no. Es un poco lo que a mí me choca, pero en fin. Sí. Bueno, en principio sí que es verdad que hay ciertas normas religiosas en muchos casos que los estados sí que intervienen, como en la ablación claramente, que no es nada polémico. Hay otros temas sobre si las mujeres tienen derecho a ir vestidas como ellas quieren o no, siempre que sean ellas las que elijan, que son más controvertidos. Hay muchos que defendemos que en todo caso las mujeres han de ser libres de decir como quieren vestir aquí en Afganistán, que si de aquí quieren ir con... La verdad es que no sea agradable oírlo, ¿eh? Pero que si una mujer en pleno uso de sus facultades mentales no tiene por qué ser tutelada por mí para decidir si quiere ir con burka o quiere ir sin tal, ni aquí ni en Kabul, si en Kabul quiere ir
iríamos con un bikini perfecto que vaya con bikini, si aquí quiere ir con burka tal, y hay estados que se meten en esa libertad mujer, lo cual es aceptable, pero que hay mucha gente que podría no estar de acuerdo con ello. Pero el tema de ablación está claro que los estados sí que se meten con ellos, no todos se meten con ellos, pero sí que es verdad que cada vez la práctica de más estados se está metiendo con el tema de la ablación, incluso en estados en los que como en Sudán, el 90% de las mujeres padecen esta ablación. Poco a poco van habiendo normas que lo intentan cortar, pero como es una norma que está muy extendida social y culturalmente por la zona, hace falta muchas más medidas por parte de los estados para acabar con esta práctica que es realmente tan horrorosa. Yeah. Ahora, vale. Con respecto a lo que decía ella, que antes me vino a la cabeza y no lo dije, pero lo quiero preguntar. En 1980 y pico, no recuerdo bien la fecha, Juan Pablo II, en un discurso en África, en Uganda precisamente, donde es el país más católico que hay en África, dijo una barbaridad que científica para mí, que es antes de ponerse un preservativo es preferible el SIDA. Quiero decir, para mí eso es aberrante, absolutamente anticientífico. Él es un jefe de Estado. De Estado, sí, ante una religión. ¿Entendés lo que quiero decir? Sí, o sea, no. Ahí no se puede intervenir, quiero decir, porque ¿qué jefe de un Estado no se puede hacer nada? Hay casos realmente dolorosísimos sobre la negativa por parte de las autoridades religiosas cristianas y católicas al uso de preservativos. Y que está provocando mucho dolor y muchos problemas en muchas partes del mundo. Muchas muertes directamente, que es la negación de la evidencia científica, de la relación directa entre una cosa y otra. Por eso el planteo, esto de disfrutar de la ciencia, cuando la religión no se vuelve a cuestionar porque está basado en algo que es totalmente anticientífico. Irracional completamente, sí. Es muy complicado. Un tema, quedan muchos años todavía. Es decir, la verdad es que, pero es verdad, no recordaba yo esa brutalidad de, bueno, en este momento en toda África hay una persecución de los chicos albinos. Los chicos albinos tienen muchos problemas porque creen que su muerte puede ser un beneficio para la comunidad en la que están. Se lo ven a los chavales, que chicos completamente negros, tienen el pelo de color blanco y toda la parte, pero tienen todos los rasgos que son de negroides, y eso provoca que sean perseguidos y asesinados en sus comunidades, porque creen también que son eso. Es decir, que todo ese tema de creencias, habitualmente, por desgracia, cuando hablamos de pseudociencias y oscurantismo y todo eso, el primer día lo comentamos, es decir, tiene su gracia el tema de los ovnis, si hicieron o no las pirámides, que es un tema divertido, que es que para hablar una tarde está bien. Pero detrás de todo ese escurantismo hay mucho dolor, hay mucha tristeza, hay muchos daños a muchísimas personas, y realmente todo el esfuerzo que se haga para acabar con todo esto, con esta edad medieval que aún recorre las cabezas de mucha gente, es un paso que hay que seguir empujando y hay que seguir avanzando, porque la verdad es que es un horror. Y es verdad, hay mucho dolor detrás de eso, y muchas veces estas altas instituciones católicas y cristianas no se dan cuenta de lo que están diciendo, o se dan cuenta pero les importa un poquito. Sí. Muy bien, pues Alfonso, muchas gracias. Un aplauso. Muchas gracias.